Bona vesprada. Aposta de les Nacions Unides perquè la Comunitat Valenciana siga referència mundial en matèria de ciberseguretat. El director del Centre Internacional de Computació de Nacions Unides ha anunciat avui a València que al voltant d'un centenar de tècnics s'incorporaran en breu a la base de l'ONU que hi ha a Quart de Poblet, a la comarca de l'Horta, per a conformar un primer grup especialitzat en seguretat informàtica, en tractament de dades i en intel·ligència artificial. La intenció és que la base de Quart es convertisca en referència mundial pel que fa a la modernització dels serveis de Nacions Unides. 926 arbres més afectats per la xilel·la i per primera vegada positiu en pruneres. La Conselleria parla d'un cas aïllat, 3 arbres, i assegura que el 99% dels exemplars infectats per este bacteri són ametlers. Elena Cebrián s'ha reunit avui amb les organitzacions agràries per a fer el seguiment d'esta plaga. Els afectats mantenen la seva oposició al pla d'erradicació i qualifiquen d'insuficients les indemnitzacions. Continua la incertesa sobre quins efectes concrets sobre el transvasament Tajo Segura tindrà la sentència del Suprem que reconeix la necessitat d'establir cabals ecològics al Tajo. El Ministeri per a la Transició Ecològica diu que fins al juliol no s'estudiaran diferents propostes per adequar la normativa actual a les exigències de la sentència. A les Corts, avui el grup parlamentari popular ha registrat una petició perquè la consellera d'Agricultura, Elena Cebrián, comparega per a fixar la posició de la Generalitat. La Comunitat Valenciana és la segona autonomia més afectada pels expedients de regulació d'ocupació a Espanya. Amb 649 persones, només se situa per darrere de Catalunya. Són dades del Ministeri de Treball de gener de 2019. L'augment d'afectats al territori valencià ha sigut de més d'un 280% respecte a gener de 2018. Cemex haurà de pagar 1,5 milió d'euros a l'Ajuntament de Montserrat per impagament del cànon d'explotació de la pedrera de Castellers. Després de 5 anys de conflicte, el jutjat número 4 de Requena ha donat la raó a este municipi de la Ribera Alta. La resolució judicial obliga també la multinacional a executar un pla de recuperació ambiental de la zona. En els esports, protagonisme per a Carlos Soler, que ahir va ser el jugador més destacat en la victòria de la selecció espanyola sub-21 contra Àustria. El valencià marcà 2 dels 3 gols d'Espanya en l'últim amistós abans de l'Eurocopa d'Itàlia i San Marino. Un va ser un golaç des de fora de l'àrea. Amb actuacions com la d'ahir, Soler, que no viu un moment dolç al València, s'ha convertit en peça clau per al seleccionador sub-21, Luis de la Fuente. També parlarem de David Ferrer, que esta matinada ha dit adeu a l'Obert de Miami en perdre contra Defoe. El de Xàbia, en la seva gira de comiat del tenis professional, continua rebent el reconeixement dels aficionats i els rivals. A més, veurem l'ús del futbol com a teràpia per a treballar amb els majors d'una residència d'Alacant. Es tracta d'una iniciativa impulsada per l'Hèrcules que ajuda a mantenir en forma el servei dels aficionats més veterans. A punt ja d'acabar el mes de març, estem davant d'un dels inicis d'any més secs dels últims anys. De fet, les perspectives de pluja són escasses, tot i que no insignificants, per al cap de setmana, i de fet hem de dir també que de moment continuem amb estabilitat, amb domini del sol i amb possibilitat que tinguem alguns núvols que acaben deixant alguna gota més, que ja serà més bé poc important a les comarques de la Marina, on sí que hi ha hagut algun plogim este matí. Núvols que s'han enganxat a la zona del cap de la nau i que han anat desfent-se a partir del migdia, deixant només algun ruixat puntual, com comentem. Anirà escampant en les immediates hores i de vesprada només comptarem amb alguns núvols alts a les comarques de l'interior i núvols també que podran créixer en zones de muntanya, sense conseqüències. Les màximes avui un poc més baixes que ahir i en la mar vent de gregal que bufarà moderat amb ratxes fortes. València serà seu del Centre de Ciberseguretat de Referència de les Nacions Unides. Ho ha anunciat el director del Centre Internacional de Computació de l'ONU, Samir Chauchan, que s'ha reunit este matí amb el president de la Generalitat. Tenen previst que en 3 anys més d'un centenar de professionals experts en ciberseguretat, tractament de dades i intel·ligència artificial s'incorporen a treballar a la base de Quart de Poblet. L'ONU aposta per la seva base de Quart de Poblet per ampliar el Centre Internacional de Computació amb seus a Ginebra i Nova Jersey.
La qualitat del servici és molt alt, el talent de la plantilla és molt elevat. Fins i tot l'actitud positiva dels professionals marca la diferència dins del sistema general de l'ONU. Són les raons per les quals han triat València per a convertir les instal·lacions de Quart de Poblet en un centre d'excel·lència mundial en tecnologies de la informació, ciberseguretat i serveis informàtics. Este matí, el director del Centre Internacional de Computació de les Nacions Unides, Samer Chowman, ha donat tots els detalls del procés de transformació al president de la Generalitat, Ximo Puig. Estimem que en els pròxims 3 anys el centre de computació creixerà de forma que necessitarà la incorporació de més d'un centenar de persones. Es crearan llocs de treball i es construirà un edifici nou. Precisament el Consell de Ministres del 14 de desembre va aprovar un pressupost de 6 milions d'euros per a contribuir a la transformació estratègica de la base valenciana de l'ONU. Continua la incertesa sobre els efectes que tindrà la sentència del Suprem que modifica part del pla hidrològic del Tajo i que ha provocat diferents reaccions en els territoris que es beneficien del transvasament Tajo Segura. Enmig d'aquest ambient està celebrant-se a Madrid la jornada tècnica de la Federació Nacional de la Comunitat de Regants d'Espanya, un acte que ha clausurat el ministre d'Agricultura, Luis Planas. Lucía Pastor, què ha dit el ministre? Doncs no res, Vanessa, el ministre d'Agricultura no ha fet declaracions sobre el transvasament Tajo Segura. Tampoc ha sigut possible parlar amb la ministra de Transició Ecològica, Teresa Ribera, ni amb el secretari d'Estat de Medi Ambient, ja que han suspès les seues agendes d'este matí. Qui sí ha estat present en esta jornada és la Federació de Comunitats de Regants de la Comunitat Valenciana. Ells insisteixen que la sentència del Suprem no suposa la fi del transvasament i que la solució per als regants passaria per la posada en marxa del Pla Hidrològic Nacional. També s'ha anunciat una reunió amb els agents implicats a mitjans del mes de juliol on el Ministeri presentarà les diferents alternatives possibles després d'esta sentència. Hay 6 páginas que se dedican a decir las garantías y el sistema de funcionamiento del trasvase Tajo Segura. Por tanto, consolida que el trasvase Tajo Segura va a seguir funcionando. Esas opciones alternativas se presentarán en el ETI en la segunda quincena de julio, probablemente el 19 o el 20 de julio. Va a abrir un proceso de diálogo para ver qué solución es la que racionalmente, cumpliendo los requisitos, pues se puede adoptar para beneficio de todos los intereses. I la polèmica del tema de l'aigua ha estat present també en la Junta de Portaveus de les Corts. En esta sessió s'ha ajornat el debat de la proposta del Partit Popular, que pretenia fixar una postura comú entorn al transvasament Tajo Segura. No obstant, això no ha servit de pretext per a que les diferents formacions polítiques s'hagin posicionat sobre el tema hídric. Santi Hernández. Així és, el debat sobre el transvasament del Tajo al Segura ha arribat avui així a les Corts. El Partit Popular acaba de registrar en el registre de les Corts una petició perquè comparega la consellera de Medi Ambient i Agricultura, Elena Cebrián, en la Diputació Permanent de les Corts i explique el posicionament del Consell respecte a l'última sentència del Tribunal Suprem que estableix un mínim de cabal ecològic per al riu Tajo. Han reaccionat tots els grups parlamentaris. El Partit Socialista ha demanat al Partit Popular que no reobriga la guerra de l'aigua i Compromís ha demanat a socialistes i populars que es deixen de partidisme i electoralisme. Vamos a presentar esta misma mañana, cuando salgamos de aquí, una petición de comparecencia a la consellera de Agricultura para saber qué está haciendo la Consellería de Agricultura, qué está haciendo el Gobierno valenciano y cuáles son las negociaciones que se están llevando con el Gobierno de España. No hay nada que hablar. El Gobierno de España sabe qué tiene que hacer con el trasvase, cómo se tiene que ejecutar, y quien haga discursos pro, anti o lo que sea vinculados al trasvase está haciendo un flaco favor al agua y a los que la necesitan. Tant del Partit Popular com el PSPB parlen amb els seus companys de Castella-La Manxa i els demanen que, per l'amor de Déu, perquè és favor, deixen de fer campanya electoral amb els regants d'Alacant. El que han d'oferir el Partit Popular y el Partit Socialista son solucions. Sobre la sentencia, lo que vemos en la sentencia es que establece unos caudales ecológicos que antes no estaban establecidos
y que habrá que ver efectivamente de dónde salen estos caudales. No supone como tal eliminar el trasvase. Este problema no es nuevo. Lo que me llama la atención es que siempre es el Partido Popular el que en épocas electorales saca el tema del agua. No obstante, este es un tema político que necesita una solución técnica. La Junta de Síndics també ha abordat un greu problema jurídic que se li planteja ara a les Corts. Els senadors valencians poden quedar en l'aire. I és que al coincidir les eleccions autonòmiques i les generals no n'hi ha temps material perquè les Corts designen els senadors territorials, els 5 senadors territorials que es corresponen, per a que estiguen presents en la sessió constituent del Senat. Per tant, els grups parlamentaris han demanat un estudi jurídic per a inventar un procediment exprés que faci possible que els senadors territorials valencians estiguen presents quan es constituïsca el Senat. I a les Corts continuem, però ara amb la polèmica generada per l'entrega a Amparo Morell divendres passat dels Premis de les Corts a les dones. La premiada a proposta de Ciutadans és una activista a favor de la gestació subrogada, fet que ha provocat la indignació de nombrosos col·lectius. Avui el president de les Corts, Enric Morera, ha assegurat que la institució no ha distingit cap associació en defensa de la gestació subrogada. Ha afegit també que la mesa lamenta que l'acte, fet per a reconèixer la tasca de les dones que dediquen esforços a la lluita per la igualtat de drets, hagi transcendit per una polèmica totalment contrària a la motivació de l'acte. I precisament sobre aquesta qüestió, la responsable d'Igualtat de Ciutadans, Mercedes Ventura, ha destacat que la premiada, de manera lliure, va decidir dedicar este homenatge al seu gestant. Nosotros entendemos que dentro de las Cortes Valencianas se premió a una abogada que era empresaria y además esta mujer decidió libremente, porque yo creo que hasta ahora tenemos la libertad de expresión, no hay que hacerle y mordaza a lo que tengan que decir las personas. La Conselleria d'Agricultura s'ha reunit este matí amb les principals associacions agràries per a parlar de l'estat dels arbres afectats per la xilel·la. Per primera volta s'ha detectat també en 3 pruneres, un cas aïllat, ja que el 99% dels arbres infectats són ametlers. Els llauradors demanen majors indemnitzacions i un pla de replantació per a les zones afectades. 926 arbres més han donat positiu. Per primera volta la xilel·la s'ha detectat en 3 pruneres, tot i que la superfície més afectada són els ametlers de les comarques de la Marina i del Comtat. La zona infectada està molt infectada, per tant els positius van a ser permanents. Lo important és que estan dins de la zona infectada, no estan fora. La Conselleria ha ampliat la demarcació fins a les 5.000 hectàrees. Així ho ha comunicat a les associacions agràries en la reunió que han mantingut este matí, en la qual també ha defès el pla d'erradicació. La norma de la decisió que indica que has de procedir a la destrucció d'uns arbres alrededor de 100 metres del primer detectat és totalment coherent. Un protocol al qual s'oposa la plataforma d'afectats d'Alacant. Un desastre per a aquests municipis de muntanya. Si es du avant el protocol d'erradicació i s'arranquen tots els metlers, es quedaran pobles semidesèrtics. Demanen un pla de replantació i una indemnització justa. Que tenen que estar justament compensats, cosa que avui en dia no està ocorrent. I en segon lloc, pensem que té que haver també un pla de reestructuració en la zona en la qual se li doni una alternativa a aquest agricultor que ha arrencat. La Conselleria disposa d'una partida de 2,3 milions d'euros per a les indemnitzacions. Sentència favorable per a l'Ajuntament de Montserrat a la Ribera Alta en el conflicte que el consistori mantenia amb la multinacional Cemex. Segons la resolució judicial, Cemex haurà de pagar el cànon per utilitzar la pedrera de Castellers i fer-se càrrec d'un pla de recuperació medioambiental. Paco Morrió, a quina sanció ha de fer front? Sí, en concret haurà de pagar 1,5 milions d'euros més interessos a l'Ajuntament de Montserrat, en diferents conceptes. Nosaltres hem vingut avui fins a la Pedrera, que està tancada des del 2012, en esta serra del Castellar, prop de la carretera de Llombai. La sentència ha sigut clara, està dictada per el jutjat de Requena i sobretot recalca que aquest espai s'ha de recuperar mediambientalment. És el més difícil. De qualsevol manera, per a l'Ajuntament com per als seus veïns, és una bona notícia.
El jutjat número 4 de Requena ha donat la raó a l'Ajuntament de Montserrat en la seva batalla contra la multinacional Cemex. És el final d'un procés que ha durat més de 5 anys i que es va iniciar quan el consistori va denunciar a la multinacional per l'impagament del cànon d'explotació. Nosaltres tenim els peus a la terra. Estem lluitant contra un gran gegant, que és una gran multinacional que per tot arreu del món, si entrem en Google i fiquem Cemex, veurem que tenen instal·lacions, inversions i fàbriques de cement i de formigó i d'àrix per tot arreu. Però no deixa de ser David contra Goliat i en aquest cas inicialment hem guanyat una xicoteta victòria. Cemex ara haurà de fer front al deute contret amb el municipi, que ascendeix a més de 400.000 euros i als que s'ha de sumar els interessos, quasi 900.000 euros en concepte de danys i perjudicis causats a l'administració, així com l'elaboració i execució d'un plan de recuperació mediambiental de la zona. Crec que des de les poques vegades en què hi ha una sentència que condena una empresa tan gran no només a pagar, que els diners són importants, clar que sí, però sí a fer-se càrrec de la recuperació mitjaambiental de la zona, que està més que degradada. Cemex té ara un termini de 20 dies per a recórrer contra la decisió judicial a instàncies superiors. Per a Montserrat, de moment, ja és una victòria. Luis de Guindos ha defès la seva actuació en el cas Bankia, que va ser nacionalitzada quan ell era ministre d'Economia, perquè era el cas més problemàtic i calia evitar el rescat d'Espanya. L'exministre ha negat que demanara la dimissió de Rato, fet que l'expresident de Bankia va afirmar en la seva declaració. Luis de Guindos ha declarat per videoconferència des de Frankfurt i ha justificat que es va intervindre Bankia perquè l'entitat estava en una situació complicada. La situación de Bankia era seguramente el caso más problemático del sistema bancario español. Complicada, segons l'exministre, perquè estava molt exposada al sector immobiliari, necessitava liquidesa i la filial, el Banc de València, estava intervinguda. Un cas extraordinari, ha dit de Guindos. Per a evitar el rescat d'Espanya es va apostar per la nacionalització del banc. Fue necesario inyectarla 22.400 millones de euros para tapar el agujero. L'exministre ha contradit Rodrigo Rato, que en el mateix juí va assegurar que va ser de Guindos qui li va demanar la dimissió en una reunió amb els principals banquers. De Guindos ha dit que en aquesta reunió només van tractar els plans de Rato per a Bankia. Allí lo que hubo, lógicamente, mucha desconfianza en relación con ese plan. Pero ahí nadie habló de cuestiones personales. Rato pretenia mantindre's al capdavant del banc amb Goirigolzarri de conseller delegat, una opció que de Guindos no avalava. Yo le dije que en absoluto, que convocara inmediatamente el Consejo de Administración y que dimitiera inmediatamente. En la seva declaració, l'actual vicepresident del Banc Central Europeu ha tornat a manifestar la seva disconformitat amb la creació de Bankia, que ha qualificat de decisió política i lícita a borsa. Tanto la constitución de Bankia como la salida a bolsa fueron errores. I ha qualificat d'insòlit el fet que es presentaren els comptes de Bankia sense auditar. Sí, buenos días. Nova cita entre els sindicats i l'empresa per a negociar les condicions de l'ERO que va presentar Levantina a començament de mes. Este matí s'han reunit els delegats sindicals de la Pedrera del Pinós i a la vesprada serà el torn de representants de les plantes d'elaboració de la pedra. De moment, en les reunions, els sindicats estan demanant els documents que han servit d'argument a l'empresa per a presentar l'ERO. L'empresa més important del marbre de tota la comarca del Vinalopó Mitjà pretén acomiadar 307 treballadors, 274 als municipis alacantins i 33 més a la planta de Pontevedra. La Comunitat Valenciana és el segon territori més afectat pels expedients de regulació d'ocupació a Espanya. Amb 649 persones, com ara veurem, només es situa per darrere de Catalunya, un territori que té 663 afectats. Són dades del Ministeri de Treball de gener de 2019. L'augment de persones afectades per procediments d'acomiadament col·lectiu al nostre territori ha sigut de més d'un 280% respecte al gener de 2018. Madrid és la tercera més afectada, amb 491 persones, i el total global d'Espanya és de 3.380 persones afectades per estos expedients de regulació d'ocupació. Canviem ara d'assumpte per a contar-los que la Generalitat ultima la norma que regula el sector de les BTC i que serà aprovada previsiblement pel ple del Consell d'este divendres. Segons la plataforma de les BTC, el decret és inconstitucional i infringeix la legislació europea. Per la seva banda, el sector del taxi considera el decret insuficient i reclama, entre d'altres, un període de contractació superior als 15 minuts. Evidentemente, este también es inconstitucional. Incumple la normativa europea en libertad de empresa y libertad de mercado, e incumple la Constitución en el artículo 38 en la libertad de empresa. Una precontratación de 1 hora sería el mínimo, y luego que realmente
la inspección controle que no estacionan alrededor de los puntos de influencia y luego que haya más inspección y vea cómo todos los días estas VTCs hacen de taxis en la calle. L'Ajuntament de València cobrarà una taxa per ocupació de la via pública als vehicles de lloguer d'ús compartit. La taxa estarà entre 70 i 900 euros. El consistori assegura que als carrers de València hi ha uns 3.000 vehicles d'ús compartit i han de pagar per la utilització de l'espai públic, igual que ho fan els bars per les terrasses i els bancs pels caixers. L'Ajuntament de València cobrarà una taxa als vehicles de lloguer compartit. Anirà dels 70 euros a l'any per bicicleta als 900 per cotxe. La mesura s'aplicarà a bicicletes, patinets, motos, cotxes i vehicles turístics. Tenim uns estudis previs que van des dels 70 euros probablement que siga el que es pagui per un patinet, per una unitat, anuals, a 890, 800, que serà d'un cotxe. Encara no hi ha data per a l'aplicació d'esta nova taxa, però els usuaris asseguren que no canviaran les seues preferències per l'ús dels vehicles compartits. Sí, siempre la uso, me viene muy bien. Voy para arriba, para abajo por Valencia y luego para aparcar me viene perfecto. Que ara la gent ha decidit anar en bici perquè abans era com millor agafar el cotxe, però ara van o amb la bici o amb el patinet. L'Ajuntament ha detectat 7 companyies amb més de 3.000 vehicles als carrers de València i vol que paguen per la utilització de l'espai públic igual que ho fan els bars amb les terrasses. Amb esta normativa, València segueix els passos d'altres ciutats com Lisboa o Barcelona. Puja la pensió mitjana de jubilació. A la Comunitat Valenciana, la mitjana de jubilació, la pensió és de més de 1.036 euros al març, un 5,3% més que fa un any. Eixa quantitat suposa estar vora 100 euros per davall de la mitjana de jubilació espanyola, que és de 1.134 euros mensuals i que puja un 5,1% respecte de l'any passat. Són dades que ha publicat avui el Ministeri de Treball, Migracions i Seguretat Social, que també assenyala que ha pujat la despesa total en pensions. La Seguretat Social ha destinat este mes de març la xifra rècord de 9.580 milions d'euros al pagament de les pensions contributives, un 5,1% més que en el mateix mes del 2018. I seguim ara amb altres assumptes. La Diputació de València declara deserta l'oposició per a 4 places de tècnic de comunicació i que estava envoltada de polèmica des de la convocatòria. La Diputació la va anunciar el 2016, quan estava governada per Jorge Rodríguez, com un procés net per a fugir de l'amiguisme en les institucions i avalada per la Unió de Periodistes. En el primer examen, fet l'any passat, només 7 aspirants van superar la prova, però van saltar les primeres alarmes en coincidir algunes de les preguntes amb les que es troben en un portal d'internet que facilita la feina als alumnes i aspirants. També per l'afiliació política d'alguns dels aspirants. Ara, pel que sembla, cap ha arribat als mínims exigits en la segona prova i al final la Diputació ha deixat desertes les places. Este matí ha tingut lloc la Comissió Mixta de Seguretat de la Comunitat Valenciana per als comicis generals i a les Corts del pròxim 28 d'abril. En la reunió han participat la secretària d'Estat de Seguretat, Ana Botella, la consellera de Justícia, Gabriela Bravo, el delegat del govern, Juan Carlos Fulgencio, i els diferents comandaments policials. La seguretat electoral i especialment la seguretat informàtica, tant en el control del recompte dels vots com en les possibles influències externes en forma de desinformació o notícies falses, han centrat la reunió. A més, el fet que per primera vegada coincidisquen els comicis obligarà a crear un dispositiu més ampli que en altres ocasions. Vamos a disponer de 93.000 efectivos en total para estos 2 comicios, tanto fuerzas y cuerpos de seguridad, policía y guardia civil, en las que se incluirán también 111 efectivos de la unidad adscrita de la Comunidad Valenciana y aproximadamente 1.665 policías locales. Es un gran esfuerzo colectivo que da respuesta a esa necesidad que tenemos de garantizar este proceso electoral. Un legionari de 22 anys ha mort en unes maniobres al camp de tir d'Agost, a la comarca de l'Alacantí. L'accident s'ha produït en el transcurs d'unes maniobres amb foc real. El SAMU intenta auxiliar el jove, però el tir va ser mortal. El soldat era de Palma de Mallorca i només portava 5 mesos en la Legió. Pertany al terç de Don Joan d'Àustria, amb base a Aviator, a Almeria. El Ministeri de Defensa i la Policia Judicial han obert una investigació per tal d'aclarir els fets.
4 jóvens menors d'edat han sigut posats a disposició de la Fiscalia de Menors per la seva presumpta implicació en una agressió sexual en grup a una menor. La denúncia la van posar l'1 de març, però els fets van passar al juliol del 2018 a una localitat de la Marina Alta. La Guàrdia Civil està portant aquesta investigació i és la segona violació grupal que investiga en el que portem d'any. Recordem que la passada nit de Cap d'Any, una altra jove de 19 anys va ser violada per un grup de jóvens a Callosa d'en Sarrià. Es en el entorno escolar. La Fiscalía adoptó las medidas de precaución que son habituales en este caso y al parecer hoy la Fiscalía ha citado a los menores, que son compañeros de la víctima, a tomarles nuevamente declaración. I respecte a aquesta investigació a la Marina Alta, la vicepresidenta del Consell i consellera d'Igualtat, Mònica Oltra, ha animat a les dones que pateixen una agressió sexual a denunciar perquè tenen el suport dels poders públics. Oltra afirma que quan agredeixen una dona no és un problema d'eixa dona, sinó de tota la societat i com a tal s'ha d'actuar. Entrarien en la jurisdicció de les persones menors d'edat, però han d'entrar en tot un projecte de reeducació i de ser conscients que la societat aquestes qüestions no les tolera i que, per tant, hi ha conseqüències quan s'agredeix sexualment o quan s'agredeix físicament a una dona o un adolescent. La candidata del Partit Popular a l'alcaldia de València, Maria José Català, ha presentat este matí la seva precampanya electoral. Català assegura que la ciutat està sotmesa als designis d'uns governats que imposen la seva visió i retallen les llibertats. En concret, s'ha referit a la llibertat en matèria educativa, ideològica, cultural i lingüística. A més, ha vaticinat que li passarà a la ciutat de València si el tripartit continua a l'Ajuntament de la ciutat. Valencia seguirá sucia, Valencia seguirá insegura, Valencia seguirá colapsada, Valencia seguirá sin posibilidad de crecimiento y desarrollo económico. Y Valencia seguirá sometida, y les digo sometida, a una imposición tras otra, sometida a imposiciones de unos gobernantes que evidentemente tienen cierto complejo de inferioridad, que no se creen la comunidad ni Valencia como deben creérsela y que prefieren ser catalanes de segunda, como decimos en muchos casos en el Partido Popular, a valencianos de primera. El cap de llista de Compromís de l'Ajuntament d'Alacant, Nacho Bellido, ha criticat avui l'alcalde de la ciutat, el popular Luis Barcala, per haver-se desmarcat de l'acord amb el govern central que permetrà la urbanització del Parc Central d'Alacant. L'addenda al conveni signat al 2003 no implica l'abandonament dels altres projectes previstos, com el soterrament de l'estació o la connexió amb l'aeroport. El candidat a l'alcaldia d'Alacant, per Compromís, creu que bloquejar aquestes obres perjudica els alacantins. I ara per fi tenim una oportunitat real, perquè aquesta sí que és real, perquè porta darrere consignació pressupostària i compromisos jurídics, per a poder avançar en el Parc Central. I no té sentit que això ho bloquegem. I ho bloquegem en base a arguments demagògics i arguments que no tenen res que veure en la realitat. I Ciutadans es presenta a les eleccions autonòmiques amb un cartell renovat. Només els diputats de les eleccions anteriors estan en llocs d'eixida a les Corts. La llista per València la lidera el candidat a la presidència de la Generalitat, Toni Cantó, amb el suport de dues dones, Ruth Merino i Mari Carmen Peris. La circumscripció per Castelló l'encapçala l'actual diputada Mercedes Ventura. I en la d'Alacant no repeteix cap diputat actual. Els primers llocs els ocupen 2 dones i 3 homes. Toni Cantó reconeix el gir que ha fet a les candidatures de la seva formació. Es cierto que hay un par de personas que han decidido dedicarse ahora estrictamente a la parte orgánica. El partido ha crecido mucho. Es un desafío que necesita de plena ocupación y, por tanto, Emilio y Juan, que merecen todos mis respetos y a quienes desde aquí quiero mandar un reconocimiento a la labor que han hecho en les Corts. Posar fi a la infrarrepresentació política d'Alacant i a l'infrafinançament són els motius que han dut el candidat a la presidència de la Generalitat per Podem, Rubén Martínez Dalmau, a presentar-se com a cap de llista per la circumscripció d'Alacant. El candidat ha estat avui a Sant Vicent del Raspeig des d'una gira que l'ha dut per les 15 ciutats més grans de la Comunitat Valenciana. La formació morada centrarà la seva proposta electoral en l'ecologisme, el feminisme, a guanyar democràcia i a garantir els drets socials com la vivenda.
El Tribunal Suprem ha denegat este matí la petició del president Quim Torra de suspendre l'acord de la Junta Electoral Central que ordenava retirar els símbols independentistes dels edificis de la Generalitat de Catalunya. Torra va presentar divendres un recurs davant l'alt tribunal després de l'ultimàtum de 24 hores que li va donar el màxim òrgan electoral. En este mateix context també s'ha retirat el llaç groc que hi havia al pati dels tarongers dins del Palau de la Generalitat, hores després que la líder de Ciutadans, Inés Arrimadas, anunciarà la presentació d'una nova denúncia davant la Junta Electoral. I també al Suprem, nova jornada del juí pel procés de l'1 d'octubre. Avui és el torn per al tinent coronel de la Guàrdia Civil, Daniel Baena, encarregat d'investigar els preparatius per a la celebració del referèndum sobiranista. Baena ha qualificat de període insurreccional el que es va viure a Catalunya entre el 20 de setembre i l'aplicació de l'article 155 el 27 d'octubre. Assegura que hi hagué un total de 84 actuacions contra la Guàrdia Civil i 23 contra la Policia Nacional en aquest període. L'agent ha qualificat la situació de polvorí. Es que aquello literalmente era un polvorín, es decir, aquellos días los que teníamos todos los policías que tuviéramos el mínimo de responsabilidad, sabíamos que esa situación, cualquier incidente pequeño podía derivar en una escalada incontrolable. I a Madrid, la ministra d'Hisenda, María Jesús Montero, ha recriminat a Ciutadans que hagi alçat un mur de contenció de cara a les pròximes eleccions contra el Partit Socialista. Per la seva banda, el líder dels populars, Pablo Casado, ha carregat contra Pedro Sánchez per la deriva secessionista a Catalunya i li ha demanat responsabilitats. Ciudadanos tiene una alianza a fuego con el Partido Popular y con Vox. Eso es lo que significa que haya puesto un muro de contención frente al Partido Socialista. Que lo sepa la gente. Sánchez es Torra, Sánchez es Puigdemont. Por tanto, que no vaya de moderado. Por eso ceden todo a lo que le piden los independentistas y nosotros no vamos a tolerarlo. El Parlament Europeu acaba d'aprovar el final del canvi d'hora. En març del 2021 tindrà lloc l'últim canvi d'hora obligatori pels estats que vulguin mantindre l'horari d'estiu. Aquells estats que prefereixen quedar-se en l'horari d'hivern hauran de tornar a canviar l'hora a l'octubre del 2021. Al nostre país, el 93% dels ciutadans consultats per la Comissió Europea estava d'acord a mantindre l'horari d'estiu, el que comença dissabte, de manera permanent. I seguim amb més assumptes. És la resposta d'Israel al llançament d'un coet sobre el seu territori que va deixar 7 persones ferides. 3 hores de bombardejos sobre la franja de Gaza. Israel assegura que ha destruït 15 objectius militars de Hamas, però en una de les zones més densament. És la resposta d'Israel al llançament d'un coet sobre el seu territori que va deixar 7 persones ferides. 3 hores de bombardejos sobre la franja de Gaza. Israel assegura que ha destruït 15 objectius militars de Hamas, però en una de les zones més densament poblades del planeta, els danys sobre la població civil són inevitables. 5 palestins han resultat ferits. Com a resposta, els palestins llançaren 30 coets i projectils de morter i un va impactar en esta casa sense causar-hi víctimes. Els palestins asseguren que han aconseguit un alto el foc amb la mediació d'Egipte, que Israel no confirma. Les escoles, universitats i centres oficials estan tancats en previsió d'una nova escalada de la tensió que ningú no descarta. A la frontera, Israel continua acumulant tropes i el primer ministre Netanyahu ha reunit un gabinet de crisi per a decidir els pròxims passos. Els talls d'energia elèctrica tornen a Venezuela. Les apagades s'han produït pocs dies després de l'apagada més important que recorda i que va paralitzar el país durant una setmana. Durant el dia, la ciutat de Caracas s'ha sumit en el caos, amb els semàfors apagats i sense servei de metro. A la nit, quan ja havia tornat l'energia elèctrica, un nou tall ha deixat la ciutat a fosques. De nou, el govern de Nicolás Maduro ha assegurat que la xarxa elèctrica ha fallat per un acte de sabotatge. L'oposició diu que és conseqüència de la mala gestió.
El president de Mèxic, Andrés Manuel López Obrador, ha demanat a Espanya una revisió històrica de la conquesta i de la colonització. A través d'una carta adreçada al rei Felip, el mandatari demana una disculpa pels greuges que van patir els pobles originaris durant els 3 segles de colònia, un període que qualifica d'invasió militar. També ha enviat una carta similar al papa Francesc en què demana que l'Església Catòlica es disculpe. López Obrador no ha eludit l'autocrítica i ell mateix ha demanat disculpes per la repressió i l'extermini de les comunitats indígenes i de la minoria xinesa després de la independència de Mèxic. Que haga la corona española este reconocimiento y lo mismo la Iglesia Católica. Porque no se trató solo del encuentro de 2 culturas. Fue, repito, una invasión. I el Parlament britànic ha pres el control de l'agenda del Brexit. Els diputats han forçat una votació per a demà sobre un possible pla alternatiu al de la primera ministra. La llista d'opcions encara no està definida, però pot incloure propostes com una eixida abrupta de la Unió Europea, un segon referèndum o fins i tot fer marxa enrere en el Brexit. Prèviament, Theresa May ha reconegut que encara no disposa de la majoria necessària per aprovar l'acord que va negociar amb Brussel·les. Therefore, to prepare. A Castelló, un dels actes més esperats de la Madalena és l'encesa de les gallates, els monuments artesanals de llum sense foc més emblemàtics d'esta festa. A les 8 de la nit, l'avinguda del rei en Jaume es va fer a les fosques per veure l'esclat de llum més desitjat pels festers. És el moment on es pot comprovar el treball de tot un any. 19 gallates il·luminades alhora. Enguany, tradició i innovació s'han donat de la mà en estos dissenys especials. Esta nit, a més, és una jornada de nervis perquè se sabrà quina de les 19 comissions aconsegueix el premi al millor monument. I les colles són una de les entitats festeres més importants en les festes de la Magdalena. La seva agenda entra dins del programa oficial per la gran afluència de públic que congrega. Una de les més destacades és la Colla del Rei Barbut, famosa per les seues reveles nocturnes i pel concurs de bailes que avui celebra la 30a edició. Allí està Lola Oliver. Lola, quins són els actes que avui no ens poden perdre? Ara us conte, perquè el que està clar, el que no us podeu perdre ara mateix és esta ubicació en la qual estem, la plaça del Segon Molí, on se celebra i 30 concurs intercolles, que enguany té una participació de rècord, unes 4.000 persones de 140 colles diferents. Una paradeta necessària per a fer front a un dia de Madalena ben carregat, perquè els que ara mateix estan en candeletes són els membres de les gallates, perquè esta nit mateix se sap quina serà la guanyadora. I molta expectació també davant de la nit màgica, un correfocs espectacular on participen milers de persones i que enguany té moltíssimes novetats en el 75 aniversari de les festes de Castelló. Les festes de la Madalena continuen omplint els carrers. I avui la pregunta que s'ha de fer és quina serà la galleta guanyadora? M'agradaria que guanyara la de la Farola perquè una amiga meva és d'allí i li donaria molta il·lusió. La nostra és la Sequiol, que la millor guanya, però sempre volem la nostra. I és que esta nit coneixerem quina d'estes 19 gallates tindrà el primer premi, una decisió que pren un jurat atenent a uns criteris. Es pot valorar tot el que és la composició. Se pot valorar la il·luminació, se pot valorar la pintura, el treball de vidrieres. Muntatge express també per a la nit màgica, un correfoc teatralitzat que combina pirotècnia i música en directe. El que proposem és una festa, una comunió en el públic. Tenim músics, en concret crec que són vora 40 músics tocant en directe, percussió i dolçaines, música tradicional valenciana. Un espectacle que vol tornar als orígens i tindrà moltes sorpreses amb motiu del 75 aniversari de les festes fundacionals.
I 5 dels col·lectius fallers amb més pes responsabilitzen l'Ajuntament de València de la falta de neteja i de control policial durant les falles d'enguany. La interagrupació de falles, els delegats de sector i les federacions d'Especial, Primera A i Especial d'Enginy i Gràcia consideren que se'ls ha atacat injustament i asseguren que no són responsables de la mala educació o dels comportaments vandàlics d'alguns individus. En un comunicat asseguren des del consistori que s'hauria d'haver reforçat millor la seguretat ciutadana i culpen de la brutícia el Servei Municipal de Neteja. Què fa aquest? Què estan fent a tres? Sona Dansa és el lema de la 32 edició del Festival Dansa València que se celebrarà del 9 al 14 d'abril en diferents espais de la capital. L'aposta per la música i el so en directe és la novetat d'enguany en bona part de la trentena de propostes d'un total de 26 companyies de tot l'Estat, la meitat de les quals són valencianes amb professionals molt consolidats però també emergents. 3 premis Max avalen la nuesa obra de la companyia del canari Daniel Abreu sobre la bellesa de les coses i el camí de l'amor a la mort. És una de les 29 propostes d'un total de 26 companyies de tot l'Estat, 13 d'elles valencianes, que es posen a l'abast del públic en una nova edició de Dansa València que s'ha presentat este matí amb novetats. Donarem protagonisme a la música, al so. Una segona novetat és la gran aposta pels projectes pedagògics. Entre els treballs valencians Medula de la Coja Dansa sobre la construcció de la masculinitat o Canvas of Bodies de Tallat Dansa que qüestiona els conceptes de perfecció i virtuosisme. El pressupost del festival puja enguany a 280.000 euros en un moment en què el sector de la dansa continua sense eixir de la precarietat i necessita incorporar nous públics. El públic, especialment el públic jove, quan s'apropa a la dansa fa un gran descobriment i també volem animar als programadors, en aquest cas, per exemple, del Circuit Cultural Valencià, per a que programe més dansa. Amb l'objectiu d'acostar la dansa al públic infantil es programen 4 peces dedicades als més menuts, fins i tot a menors d'entre 0 i 3 anys. Del 9 al 14 d'abril, València torna a ser punt de trobada del sector escènic amb Dansa València. A tu què t'importa? És la pregunta que a Punt Mèdia llança perquè vostès puguen plantejar als nostres polítics tot allò que més els preocupa. Només tenen que penjar un vídeo d'un màxim de 30 segons en format horitzontal en les xarxes socials amb l'etiqueta A tu què t'importa. El 7 d'abril, un programa especial en la televisió de Punt traslladarà en viu les preguntes als polítics. Què pensaran en el poble? Que no pensaran en ells, ni en els partits, ni res. Ni en els partits, no, en el poble, que per això estan ells allí. Pues hace falta eso, trabajo, sobre todo. No demane que estiguem en la gent jove, que la recolzem. Los pensionistes que no tienen que pagar un ecopago. Què preguntarien als nostres polítics? Aquest és l'objectiu de la campanya A tu què t'importa, iniciada per a Punt Mèdia, que està recorrent les 32 comarques valencianes. Per a participar, només han de penjar un vídeo d'un màxim de 30 segons en format horitzontal en Twitter, Facebook o Instagram i etiquetar-lo amb coixinet A tu què t'importa. L'ús de mobilitat sostenible però adequada a la circulació i en bona convivència en les persones que van caminant per el carrer i els que utilitzem les bicicletes i els que van en cotxe. Des de la Constitució de l'Estat nostre fins a què passa amb Europa, fins a què passa amb tot, és important. Igualtat, que segons la Constitució tenien que ser iguals tots. Totes les preguntes tindran difusió per les nostres xarxes socials. A més, el dia 7 d'abril, un programa especial en la televisió de Punt plantejarà directament aquestes qüestions als representants polítics. Hola, com estan? El València Club de Futbol per fi li està anant bé